Com cada 30 de desembre, el Cira commemora l'entrada del rei en Jaume I a l'antiga vila i lliura les insígnies d'or de la ciutat a persones, entitats i associacions diverses que han destacat per la seva labor, en les modalitats d'humanisme a la policia local, activitats empresarials al Forn de Bèrnia, cultura a Josep Francesc, esports al Club de Bàsquet al Cira i Salvador Enguís en activitats diverses. L'acte ha tingut lloc per primera vegada en els seus 100 anys al Gran Teatre, adaptant els actes tradicionals a la situació sanitària actual. Després de l'entrada dels guardonats i els regidors de la corporació, s'ha projectat un vídeo aeri que recorre la ciutat del Cira i, en acabat, l'alcalde, Diego Gómez, ha donat la entrada a la senyera portada pel regidor de Cultura, Alfred Aranda, que, junt als macers, han pujat acompanyats pel nostre himne. Aquesta entrada substitueix la tradicional baixada de la bandera de l'Ajuntament i la posterior processó cívica que, en este cas, s'ha decidit ajornar. Els assistents a l'entrega de les insígnies d'or han pogut gaudir de tres peces musicals interpretades al llarg de tot el plenari extraordinari pel grup de metalls de la Societat Musical del Cira. Després de lliurar les insígnies d'or amb l'escut de la ciutat i escoltar els seus discursos, els guardonats han signat el llibre d'or de la ciutat. L'alcalde del Cira ha estat l'encarregat de tancar l'acte amb un recordatori de l'efemèride que avui es commemora, l'entrada del rei en Jaume I el 30 de desembre del 1242.